A la Jonquera hi ha un nou centre comercial on trobaràs el teu pla perfecte. Botigues de grans marques, espais outlet, deliciosos restaurants, un gran bufet, supermercat, espai infantil i aparcament gratuït. Què esperes per venir? Gran Jonquera Outlet and Shopping, el teu pla perfecte. Per commemorar el 35è aniversari del Centre Assistencial a l'Empordà de Figueres, dirigit per Joan Prat, s'ha organitzat una conferència del doctor Ramon Cugat. Aquest reconegut traumatòleg és una referència a nivell mundial i home de confiança de molts futbolistes d'èlit, entre ells molts del Futbol Club Barcelona. La xerrada s'ha centrat en les lesions de menisc. Què és el menisc? Què és el menisc? Eh? Un element que sembla pues, eh, uh... Mm, que se li dona molt poca importància, però que és una gran causa de dolors, de problemes al ginoll, i no només quan se trenca, quan se degenera, sinó que al futur, quan se treu, doncs moltes vegades porta una sèrie de complicacions secundàries que eh, te'n vas cap a l'artrosis i s'ha començat amb una lesió de menís i a vegades s'acaba doncs, amb una pròtesis. Aquestes lesions meniscals no les pateixen només els esportistes. Afecta a tothom, perquè el deportista, ja sigui amateur o professional, eh, s'entrenca molts de meniscos, però eh, també amb la gent del carrer s'entrenca. Avui en dia es coneix la lesió del menisc com la patologia del deportista, i sobretot del futbolista, però antigament, jo diria que al segle XIX, on se coneixia aquesta patologia era la patologia dels miners els hem de veure les mines, sobretot els mines de carbó, a la zona d'Anglaterra, que és on primer es va començar a descriure aquesta patologia dels meniscos, era perquè el miner doncs, treballava amb una flexió de ginoll forçada, eh, amb el fanalet al front i picant les mines aquestes de carbó, i eh, aquesta postura eh, fa que el ginoll treballi molt malament. El que eh, en castellà se'n diuen coquilles o el que a l'Empordà en diuen la gatzoneta. Eh? eh, és un moment, és una postura que realment eh, fa patir molt els cors positius dels meniscos, sobretot el menisc intern, que és el que més se degenera. I aquesta és la recomanació de l'especialista. Bueno, jo, jo, jo això sempre resumeixo amb una frase. Per fer esport s'ha d'estar en forma. No facis mai esport per estar en forma. Estigui en forma per fer esport és una forma de mantenir uh, més sanes les articulacions. Eh, si tu tens una bona compensació muscular, un bon to muscular en el qual en els isquios, en els bessons en el sole o baix, pues hi ha un bon equilibri i eh és una forma de eh sustentar, de mantenir, de protegir tots els elements intraarticulars del ginoll, no només els lligaments, no només el cartilag, sinó també els meniscos. I ja de tots els elements intraarticulars queden més ben protegits quan tenim una bona un bon sustent muscular. La conferència ha estat seguida amb interès per un nombrós públic, alguns d'ells tractats pel doctor Cugat.